Els meus pares, quan es van casar l'any 1959, no tenien picú, com se'n deia aleshores del pick-up, expressió aleshores de moda per a designar el tocadiscos. Richard, Ventura i Fuster, com a regal de noces, els en compraren un, que també conservem. Una veïna, amiga de la família, els va regalar un disc, el primer, 4 concerts de Vivaldi en la versió de la Società Corelli amb Aldo Rediti. A poc van anar ampliant la discoteca, que ara consta, calculo, de 1.300 o 1.400 discos de vinil. En arribar al compact disc, encara continuar comprant-ne alguns de saldo. El disc de vinil era un objecte tractat amb molta cura pel meu pare, ell, que no prestava molta atenció a les coses materials. Fins i tot els llibres els manipulava sense gaires miraments. Podien anar per terra o acumular-se en muntanyetes inestables. No va tenir mai esperit de col·leccionista ni de bibliòfil. En canvi, els discos eren una altra cosa. Els treia de la funda sense tocar-ne la superfície, subjectant-los amb un dit en l'etiqueta central i el palmell de la mà en el cantell de la placa. L'operació de neteja no era una qüestió menor. La feia a consciència. Va usar tota mena d'estratagemes. Un pany suau, raspalls de diferents constitucions, inclús un dispositiu semblant al braç del tocadiscos que precedia el recorregut de l'agulla sobre la superfície del disc passant un petit raspallet humitejat amb no sé quin líquid. No és gens fàcil netejar la cara d'un disc negre. Quan aconsegueixes eliminar-ne una mota de pols aquí, n'apareixen dues allà. El meu pare tenia una traça especial, ell, que no tenia traça per cap treball manual. Després de moltes proves, es decantà per un raspall de pues fines i rígides. Amb uns lleus moviments ràpids i secs, deixava la cara del disc com una patena. Quan vaig començar a sentir música amb ell, va delegar l'operació en mi, encara que no vaig arribar mai a assimilar del tot el seu secret professional. No crec que jo ho fes tan malament, però a ell li irritava la meva incompetència. Ell, que mostrava sempre una paciència infinita en tot i amb tots. Finalment, vaig ser destituït de les meves funcions i a partir d'aleshores va ser ell qui posava el disc en el plat, canviava la cara i la retornava a la funda, amb les seves mans delicades i insegures, mentre jo el contemplava. L'agulla era l'altre component que exigia la màxima atenció, com també el moment de deixar-la caure suaument sobre el disc o de retornar el braç a la seva posició de repòs. En general, tot l'equip de música era objecte de cura especial, l'amplificador i els altaveus, a més els tocadiscos. Crec que va tenir només 2 amplificadors, un Philips i després un Pioneer. A la discoteca del meu pare hi havia, hi ha, de tot, des de les monodies gregorianes i els òrganum de Leonin i Perotin fins a la generació de Boulez i Berio, que era la seva.